Paula Mas, bona vesprada. Bona vesprada a tots. La veritat és que València està preciosa, fa un oratge esplèndid. Vora 1 milió de persones estan passant estos dies així amb nosaltres. I la plaça, com està la plaça? Més bonica que mai, perquè ja podem veure com eixe mantell de la Mare de Déu des Desemparats està cobrant forma. Com és el disseny que enguany lluirà eixe mantell? Un disseny que ha fet Marisol Burgos, que és dissenyadora de la firma Lladró i que està dedicat a eixes flors que els fallers entreguen, regalen a la de Perudeta tal dia com avui i també d'ahir. Vora 30.000 rams de flors ja estan dipositats en este mantell i també sobre la façana de la Basílica. Però estos dies sempre tenen en la seva agenda apuntat hem de tornar a València, hem de viure les falles, hem de tornar a ficar els rams, les roses en el cadafal. És com un treball però fet des del cor i que no pot faltar perquè ells tenen aquesta cita apuntada. L'havies vist alguna volta la plaça des d'un lloc com este? No. Tia, que es diu la Tribuna dels Canonges, no? La Tribuna dels Canonges. I és perquè abans, antigament, els retors des d'ací veien tot el que passava en la plaça. Era com una espècie de llotja des de la qual totes les festes que es feien així en la plaça de la Mare de Déu, ells s'assumaven per aquestes arcades. Continuem en directe des de la plaça de la Mare de Déu des de Desemparats, vivim, disfrutant d'esta segona jornada d'ofrena. Estem en el set que Radio Televisió Valenciana ha instal·lat en esta catedral de València per tal de poder estar el més a prop possible del cadafal, de les falleres, dels músics, de tota la festa. I ara, Carme, hem canviat de convidat, de protagonista i estem... Hem despedit Ariadna Galán i estem amb una companya, amiga, també va ser fallera major de València, l'any 98, de Susana Remor. Ens estava comentant Susana abans de seure's així amb nosaltres que, per exemple, el seu any que va fer quasi encara més calor que ara, no? Jo te diria que sí. Mireu aquesta imatge perquè tenim... és un dels veïns d'esta plaça de la Verge que s'ha tret la cadira al balcó. Ai, quin luxe, que és que tenen, exacte, és que és un luxe, el mirador que tenen. Efectivament. Igual que nosaltres, eh? Mira si estem ahí nosaltres. Sí. Estàvem comentant que ja anem a saludar-los. Hola! El que passa és que ells no estan veient la televisió. Estem al costat. I quina oloreta, Quina oloreta ja. Una altra imatge de les falles són els dies 20, 21, 20 a veure el és visita obligada. El que deien és que enguany, al no tindre el tendal, les flors durarien menys. Així que haurem d'avançar la visita si volem disfrutar de les flors i de... Molt bona observació. Tens raó, Pau, sí. Són molts els motius pels quals els fallers desfilen per esta plaça de la Mare de Déu. Continuarem veient-los durant les pròximes hores. Ara fem una xicoteta pausa i tornem de seguida. Fins ara. Adéu.